la reivindicació històrica canalitzada per la coordinadora Capaç de dotar Terrassa de més places residencials per a persones amb capacitats diverses és més a prop de fer-se realitat. El ple de divendres que ve aprovarà la cessió gratuïta per un període de 75 anys d'un solar del polígon de Can Petit a la Fundació Empans de Manresa. Aquesta entitat hi té previst construir una residència i centre de dia per a persones amb discapacitat intel·lectual i el grau de dependència. El terreny de més de 6.000 metres quadrats està situat al carrer de la Castellassa, just davant de l'Institut Cavall Bernat. La Fundació Empans es va oferir voluntàriament a fer aquesta inversió amb la condició que les places del nou equipament fossin concertades. Seran 50 places residencials que s'afegiran a les 62 que té la Pineda, l'única residència que hi ha ara a la ciutat, i a les 72 en pisos tutelats gestionats per Prodis. A més, tindrà 20 places de centre de dia que complementaran les 25 de la Pineda. Per la posada en marxa del nou equipament, la Fundació Empans tindrà el suport de Prodis, amb qui signarà un conveni per tirar endavant projectes conjunts i compartir coneixements. El ple de juliol també aprovarà la cessió a la Generalitat d'un solar del carrer dels Jocs Olímpics a tocar de la plaça de Can Roca per la construcció d'una unitat integrada per a l'atenció d'infants i adolescents víctimes d'abusos sexuals. Serà el segon equipament d'aquestes característiques que el govern català promou a Catalunya després del que ja hi ha en funcionament des de fa 2 anys a Tarragona com a projecte pilot. Aquest tipus d'equipament, amb atenció a les 24 hores, és habitual als països nòrdics i es coneixen amb el nom de Barnahus Casa d'Infants. La cessió del solar d'uns 500 metres quadrats es farà mitjançant un procés de mutació de manial.